I quan? Doncs 2021, de salut. Fem marxa enrere en tot allò que se'n diu el ciclo de l'armament. El ciclo d'armament físic, perquè evidentment aquest és el que es troba darrere de moltes coses. I què hem de fer? No vull entregar-li gaire, perquè és el que està, i que com tot tenim ganes de fer xerrar, de citar o de dormir, però en tot cas diré el que més fa. Si volem desmilitaritzar la societat des d'aquest quart punt de vista del desarmament, hem d'actuar almenys en crítics en 4 o 5. Primera, doncs per descomptat, ser crític amb la despesa militar. La despesa militar mundial és exorbitant. Ara aquí els companys de la televisió que ens presentaven, doncs ja dic que segons estimacions de l'ONU estem en una despesa militar mundial d'un bilió 200 mil milions de dòlars a l'any. Un bilió 200 mil milions de dòlars a l'any. Tenim en compte, per exemple, els estudis de la FAO, que diuen que la fam en el món es podria erradicar segons ells calculen. Amb una inversió de 50 mil milions de dòlars a l'any, vol dir que amb el que gastem en despesa militar anual podria erradicar cada any 24 vegades la fam del món. Déu n'hi dret, una mica al nivell, doncs, de la estupidesa humana que ens domina en aquest sentit. I en aquest primer punt també voldria fer una denúncia concreta, no només de la despesa militar mundial, que també ja és exorbitant, sinó també de la despesa militar espanyola. Perquè, com ells m'ho hem preguntat, i suposo que ho hem dret, que és un altre doncs, tema que s'ha anat publicant, Espanya, ara, quan en aquest moment de finals de novembre aprovem els pressupostos de l'Estat o de desembre, resulta que l'Estat, si sí, és partit que sigui, amb aquest temps els partits actuen igual, ens enganyen amb la despesa militar. Perquè resulta que la despesa militar real que fa Espanya és entre el doble i el triple de la que ens declaren quan llegim puntualment la llista que es presenta encara any dels pressupostos de l'Estat. El govern espanyol, a diferència d'altres països europeus, amaga una part importantíssima de la despesa militar en altres partides pressupostàries, perquè considerem que no és ben, que no es ven bé la despesa militar i que aleshores cal amagar-la amb altres departaments. Espanya ha estat durant moltíssims anys quan tenim un avió de combat, que si l'Eurofighter, que ni una sola vegada ha aparegut per al Ministeri de Defensa. Sempre ha aparegut al Ministeri d'Indústria, perquè la indústria és una producció industrial. I si un dia resulta que fem una modernització d'una pista o una base militar, això ho passen pel Ministeri de Fomento, que és que avui en dia està una mica en la picota, però ho passen pel Ministeri de Fomento, i si un dia fan una tecnologia amb un fort passat a la seva presència, i sobretot una partida molt important, que és la pensió en jubilació de militar, que tot Europa es considera despesa en defensa, Espanya es considera dins una partida més general de funcionaris, que són classes passives, a la qual hi posa tot tipus de funcionaris. Bé, nosaltres ja fa anys que des dels moviments per la pau hem descobert que els reconeix on s'amaga la despesa militar, l'anem a buscar cada any, també hi ha el pressupost de l'Estat, i any darrere any hem considerat, i fa 18 anys o 19 que ho estem fent, que la despesa militar espanyola, segons les estimacions de l'OTAN, que són bastant a la baixa, és el doble de la quantitat del govern espanyol. I encara, en aquí falta una última cosa, que és que en qualsevol pressupost de l'Estat, una cosa és la partida inicial i l'altra cosa és la despesa real final. I de tots els ministeris que gastem, el que sistemàticament més suplement de crèdit demana cada any al llarg del curs, que és el Ministeri de Defensa, que alguns anys ha arribat a tenir un pressupost que, respecte a l'inicial, s'ha ampliat amb un 30, amb un 40, amb un 50, i fins i tot un any amb un 100% respecte del seu pressupost inicial pels suplements de crèdit que rebut. Amb la qual un és la despesa que ens diu el govern, una segona és la despesa que ens amaguen amb altres ministeris i una tercera per arribar a ser la despesa del suplement de crèdit, com el que resulta que fem un xifre extrem. Sense comptar aquesta tercera, comptant només les dues primeres, la primera i la segona que les repeteix, ara, a partir del dia de gener de l'any 2008, Espanya gastarà diàriament 52 milions d'euros en despesa militar. Jo penso que això és tot un tipus de feina que ens toca fer, que és denunciar la irracionalitat d'aquesta despesa i demanar diverses coses. Una d'elles, doncs, que la ONU imposi una resolució que havia aprovat l'any 78 i de la qual ningú n'ha fet, a més que n'hi ha derogat, que, si us fixeu, existeix en una assemblea extraordinària que l'ONU va fer sobre el desenvolupament l'any 78, recomanant a tots els països membres de l'ONU que a partir d'aquell any reduïssin cada any un 5% la seva despesa militar.
és obvi que hem passat molts anys, hem passat 30 anys, i que cap país ha disminuït cap any al contrari. En el contrari, hem anat augmentant la seva despesa militar. No complim les resolucions, però bé, després que comencem a demanar que es compleix. I per altra banda, i si hi ha temps des del punt de vista individual, també una resposta davant d'aquest primer punt per desmobilitzar-nos és portar en pràctica allò que segurament vosaltres sabeu, perquè cada any més o menys ens fa més una campanya, que són postures d'injecció fiscal. És a dir, negar-nos a pagar aquella part dels nostres impostos que tenen a veure amb la despesa militar. No vol dir negar-se a pagar els impostos, vol dir negar-se a pagar la part dels impostos que anirà per a l'exèrcit. Això ja fa molts anys que existeix, però qui més força li van donar van ser els nord-americans a l'època de la guerra del Vietnam, perquè van dir, escolta, els nostres fills marxen sants i bons cap a la guerra i tornen, doncs, mira, estirats i amb les cames endavant dins d'una casa. Com vol dir que els nostres fills marxen d'una manera i tornen d'una altra? Mira, perquè els hi envia. Qui els hi envia? El Pentàgon. Qui paga el Pentàgon? Nosaltres. Deixem de pagar el Pentàgon i els nostres fills ja no vindran més d'aquesta manera. Van aconseguir que més d'un milió de ciutadans a l'Americans es declaressin objectes fiscals i es neguessin a pagar una part dels impostos que es va quedar a parar a l'Americans. Bé, aquí també es pot fer, i de fet ja fa més de 20 anys que s'està fent, encara que pel part d'un nucli reduït de persones, s'aplica, en el fons, la mateixa filosofia que en el seu moment aplicava en funció de consciència. Ja no vull amb el meu cos per fiscar l'exèrcit, doncs en aquest cas és ja no vull amb els meus diners per fiscar l'exèrcit. Perquè va ser el primer, en el seu moment va tenir una llei d'injecció, i el segon encara no ha tingut una llei d'injecció. Però sí que ja hi ha avances, perquè estructuralment la societat avança i penso que val la pena que s'ha fet. Per exemple, la dubte que si tu vols capcitar aquesta injecció fiscal i has de pagar fins a un any, jo què sé, 1.000 euros de renda, diguem que siguin repartits entre 800 que un descomptat amb la nòmina i 200 que per cada pagar, si fos un càlcul senzill i dius, escolti, jo hauria de pagar 1.000 euros a ell. Però com que el 6% del pressupost va a defensa, ara ja no em posa en qüestió l'altre de la setmana perquè complicaria més. Estem amb el 6%. Vol dir que dels 1.000 euros que jo pagaré a Hisenda, doncs 60 aniran a defensa i els altres aniran a altres despeses. Doncs accepto pagar-ho tot, excepte aquest 60. Com que ja m'han descomptat 800 al llarg del curs, ara només en queden 200 per pagar, la meva declaració és positiva, doncs mira, d'aquests 200, només en pago 140. I els altres 60, com que són els que van a defensa, em declaro un objector i no es pago. Però perquè la gent no es pensi que si em vull posar els calés a la butxaca, abans de deixar de pagar els 60, me'n vaig a qualsevol ONG, li dono un donatiu de 60, em dono un rebudet, i aleshores me'n vaig a la gent i miri, jo els aniria de pagar 200, però com que 60 se'ls que estaran malament, jo ja no els he deixat bé en aquesta ONG, de manera que aquí té el 140 més el rebudet de 60. Bé, no normal, és que mai passi res, perquè ha estat comprovat estadísticament que no es miren el 85% de les declaracions. Però si tu resulta que et passa l'altre 15%, aleshores sí que et venen a veure i et diuen, escolti, aquells 60 euros on t'han anat a parar, que no els hem vist. Vostè els ha anat a tenir aquí, però no els ha anat a tenir, de manera que ja me'ls està pagant. Aleshores, tu fas allò que se'n diu un oído sordo, i al cap de dos mesos la gent t'envia una segona carteta i et diu que ja li vaig dir 30 dies 60 euros, i com no me'ls ha pagat, ara me'n deu 80. Si això és sense fer cap cas, i aleshores a cap d'un temps diu, escolti, els 60 eren els que em devia, els 80 era molt per no haver-ho pagat. I ara li carrego 20 més d'interès, a veure, com diu allò, de gastos i embargo, perquè el penso en vaga. Molt bé, si us agraeixo sense fer cap cas, i aleshores justament, al cap de dos mesos més, la teva caixa d'estalvis t'envia una carteta i et diu, escolti, que allà on vostè tenia 11 euros, només li queden, no em diré, però no em tenia 200 euros, només li queden 100 perquè els altres 100 els hem hagut d'enviar a Hisenda per un altre embargament. I vosaltres dieu quina tinteria, per deixar de pagar-me 60 no em pagar 100, és veritat, però si és vostè de consciència, per deixar de fer la mil i no m'hi dic, anaven per exemple al sac. Perquè resulta que al llarg de la història de les llibertats mai s'han regalat, sinó que s'han conquerit. I si no crec que algú encara té la pèrdua de dir, home, sí, però és que esclar, resulta que hi ha gent que aniria de 60 i el senyor n'hi ha pagat de 900, que no es preocupi, perquè ja tenim calculat que el temps del funcionari que va perdent enviant de les cartetes val més que els 40 euros de diferència. I de manera també hi ha de perdent d'una o altra manera. La llàstima és que ara ha canviat el requeriment de recaptació. I abans, quan Hisenda deia que tu tenies un deute amb ell, no podia anar al teu compte corrent. El reglament de recaptació obligava a que Hisenda, abans de venir al teu compte corrent, passés per casa teva a buscar allò que Hisenda en deien bienes embargables.
de manera que t'escrivien una carteta i et deien, escolti, quan t'hi fem 10, doncs a 13 euros, faci el favor el dimarts a les 10 de matí, que li dieres embargable suficiente a la porta de casa seva. I posaves a la porta, amb una bicicleta vella, un televisor trencat, unes tantes coses, i venia el divendres i deia, això 2 euros, i això 5 euros, i això encara l'hem passat. I tal, i al final diu, és que escolti, només arribem a la meitat, l'altra meitat, no l'altra meitat, que és el llit i la taula, que això és intocable, bueno, no sigui, però l'altra meitat anirem al compte corrent. I aleshores l'altra meitat anirem al compte corrent. Fins i tot hi va haver un pas molt divertit.